Paraula a Muro d'Alcoi sobre la retirada d'este mural, l'anomenat mural literari, que suposa un límit a l'ampliació del Parc del Batà programat per l'Ajuntament. La qüestió és més delicada del que sembla, Virginia Contreras, perquè esta creació artística forma part de la identitat del municipi. Sí, esta pared literaria que homenatja a Ausiàs Marc, Carles Salvador o Vicent Andrés Estellés està en joc. La raó és que funciona com a frontera entre la xopada adjacent al Parc del Batà que l'Ajuntament vol unir per ampliar la zona. El consistori ha demanat que la ciutadania valore de manera telemàtica si li ja compte mantindre este mur a costa de l'obertura del parc, però els defensors d'este símbol reclamen imaginació arquitectònica per a dissenyar un projecte que no faci perdre esta muralla didàctica que utilitza l'aprenentatge del descobriment al carrer. Queden 5 dies per a votar i conèixer si al veïnat de Muro li deixa compte mantindre este símbol, este mur literari, o tombar-lo per donar-hi accés a l'ampliació del parc. Un debat que l'Ajuntament vol que resolga la ciutadania. Per això una enquesta vol aclarir què vol el veïnat. És possible i convenient el mantenir-ho, perquè si es fa un parc, això no lleva, al parc no li lleva res, sinó que li posa interès i li posa importància. Sí, he vingut passi tant sempre, perquè això ha costat, m'imagino que el que ho ha fet li haurà costat molt. I ara què volen? Destruir-lo? És literatura, està per ordre, és molt didàctic de cara a la gent jove o la gent que no en sap de literatura clàssica. L'ampliació del Parc del Batà de Muro es fa per incorporar la xopada del costat, que ja és propietat de l'Ajuntament. Ara el consistori vol escoltar el poble. Que no n'hi hagi mur i la reproducció dels murals dins, perquè l'autor d'aquests murals encara viu, no s'ha mort, per tant es pot tornar a pintar, o que desapareguerà tot. Hi ha opcions que es plantejaran i després serà la gent la que triarà el que vol. Les pintures de l'artista Toni Espinar són un homenatge a diversos autors com Ramon Llull, Ausiàs Marc, Estellés o Viri Montllor.